és que és molt, molt, molt senzill. Vull dir, això és una mica la lluita que tenim doncs, la gent que estem treballant per explicar, no? que és fàcil de fer-ho. Per cultivar un enciam no us cal més que un petit test. Aquí formamos un grupo de promotores que han empezado a discutir y hablar por buscar un huerto, una alternativa, algo para hacer algo, porque somos la mayoría, estuvimos ahí en la 15M, la asamblea del 15M. La iniciativa ciutadana, que la autogestión, que ens ho podem manegar, és potser la base, el fonament d'aquest projecte. El que fa l'Ajuntament és, quan una entitat té un projecte d'horts urbans, doncs buscar espais, diguem-ne, al barri o a la zona on aquesta entitat vol tirar endavant aquest projecte. No creiem des de l'agrupament que és tenir un hort i potenciar l'agricultura ecològica és una eina pedagògica molt important i ens va sortir la possibilitat d'estar aquí en aquest espai amb altres entitats i funcionar també de manera assembleària. Terrassa és una de les ciutats que més horts escolars té i que, diguem-ne, cada vegada hi ha més escoles doncs, que van creant el seu propi hort i ho integren com una eina d'aprenentatge pels nens i nenes. La crisi i la necessitat d'adquirir productes a baix cost i els solars en desús, la voluntat de consumir fruites i verdures ecològiques o, senzillament, les ganes de treballar la terra. Tot plegat a incrementar l'interès de moltes persones per tenir un hort urbà, ja sigui a casa, en taules de cultiu o en solars buits. Per donar resposta a aquesta creixent demanda, l'Ajuntament de Terrassa va engegar ara fa un any el programa Horts Urbans, que vol donar un ús temporal als espais sense edificar de la ciutat. A Terrassa hi ha uns 200 solars privats i 80 públics en desús i de més de 500 metres quadrats, que podrien encabir horts urbans, espais per a l'autoconsum situats en la trama urbana. En 12 mesos s'han posat en marxa 8 projectes, en total 100.500 metres quadrats per al cultiu. Ens adonem que hi ha a Terrassa, a conseqüència de tota la crisi de la bombolla immobiliària, molts solars que ara mateix no tenen cap ús, ni que a mig termini, en principi, es preveu que tinguin un ús, i pensem que és bona idea i que és una cosa que té, diguem-ne, valor social i valor ambiental. Jo estic segura que té alguna cosa a veure amb la crisi, estic segura, però és un compendi de moltes coses, no? Tot aquest concepte del do it yourself, no? De fes-t'ho tu mateix, en aquest moment està triomfant a nivell de tot, no només d'horts urbans, sinó de ganxet, de cuina, de... Potser la crisi ens fa també buscar l'oci d'una manera més econòmica i potser l'oci ja, ara ja no és anar al cinema i a sopar o al sopar i al cinema, sinó que pot ser doncs, passar la tarda a casa doncs, fent pastissos o cuidant un hort o fent ganxet. Vull dir, són hobbies bastant més econòmics possiblement que d'altres. Quin paper pot jugar l'Ajuntament? Doncs de col·laboració, o sigui, ajudar. I si realment és un projecte que és un bé comú, que pot aportar molts aspectes positius, doncs per què no? O sigui, aquesta col·laboració és molt important, però sí que és veritat que la iniciativa ciutadana, que l'autogestió, que ens ho podem manegar, és potser la base i el fonament d'aquest projecte. Una de les entitats que gestiona un hort urbà a Terrassa és Sembrant Ciutat. Es tracta d'un grup de gent que es va unir per fer un hort ecològic situat al carrer Vinaròs. La plataforma considera que en el moment actual de crisi són necessaris nous processos de recuperació de l'espai urbà i periurbà que millorin la sostenibilitat integral de les ciutats, tant a nivell ambiental com relacional. El grup promou l'accés a la terra i el cultiu ecològic als ciutadans adreçat a l'autoconsum. Els anomenen horts d'oci i parcel·les per l'ecocultiu, en terrenys públics o privats, on els participants en mantenen la gestió de manera oberta i sense ànim de lucre. És un projecte que vol doncs, reivindicar relacions horitzontals, que podem fer coses sense, bueno, amb responsabilitat, cadascú assumint el que cadascú voldria, i llavors doncs, és en aquest sentit, és tot horitzontal i cadascú
pot ser tan representant d'aquest hort, tots per igual. Aquí formem un grup de promotores que han empezado a discutir i hablar per buscar un huerto, una alternativa, algo para hacer algo, porque somos la mayoría, somos ahí la 15M, la asamblea del 15M. El que fa l'Ajuntament és, quan una entitat té un projecte d'horts urbans, doncs buscar espais, diguem-ne, al barri o a la zona on aquesta entitat vol tirar endavant aquest projecte. Que hi ha algun espai privat, doncs ens hi posem en contacte amb el propietari per proposar-li que cedeixi de manera gratuïta a l'entitat doncs aquest espai. Si el propietari privat ho fa, té una bonificació de l'IBI, que diguem-ne el programa d'horts urbans també contempla. Una bonificació que és un percentatge en funció, diguem-ne, del valor cadastral que té aquell espai i dels metres, diguem-ne, que cedeix per hort urbà. Si és un espai públic, perquè no trobem un espai privat o perquè l'entitat, diguem-ne, en l'àmbit on vol portar a terme el seu hort no hi ha cap espai privat adient, el que fem és una sessió provisional, aquesta entitat condicionada, diguem-ne, que tiri endavant el seu projecte d'hort urbà ecològic i per l'autoconsum, que això és important. O sigui, la producció ha de ser per un sistema de producció ecològica, però no només la producció, que no es poden fer servir ni pesticides ni plaguicides, sinó que tot el projecte d'horta ha d'estar sustentada en una pràctica sostenible. Les administracions hauríem, per una banda, intentar analitzar cada un dels casos de manera individual, perquè que hi hagi un hort contestatari doncs, amb gent que pot arribar doncs, a ser un gran cul per l'administració no té per què fer que altres moviments similars siguin igual de problemàtics. L'ideal sempre per als col·lectius que volen fer això és no anar a buscar un solar municipal, sinó anar a buscar un solar que sigui d'una propietat privada, perquè al moment que tu et poses en contacte directament amb el propietari del solar, li demanes permís o autorització, és molt senzill fer un contracte de cessió que no et suposa cap despesa grossa a tu, no li suposa cap despesa important al propietari, i d'aquesta manera el propietari doncs, té aquell solar com cuidat i mantingut de manera gratuïta. No? Y hemos hecho un convenio con el dueño de quedar aquí de 4 años, pero renovable, si no hay unas cosas novedades. Y con el ayuntamiento otro convenio para darnos el agua, porque aquí sin agua no se puede hacer nada. Y aquí estamos trabajando todos. Tenemos nuestros objetivos, 2 fundamentales, que son el autoconsumo y para mantener la continuïtat del huerto, con gastos y todo eso. Costa que la terra pugui treure alguna cosa. A més, un solar que és una illa, és una fragmentació molt evident de l'ecosistema. Vull dir, en un bosc potser cauen més coses, el cicle és més complet i la terra està viva. Però clar, un solar està totalment aïllat i la terra doncs, està molt pobra llavors. S'ha de treballar, hem d'intentar activar la terra i això costa i només portem un any. Clar, llavors, repartir com que encara no. De petita he tingut la supersort dels meus pares. Tenien una masia compartida amb familiars i això, i sempre he viscut de petita el que és la llibertat de poder córrer per la terra, de tocar, de tenir hort. Llavors, clar, és una cosa que no li he pogut aportar jo a la meva filla, visc en la ciutat, hi ha poques oportunitats per fer això. Sí que me la puc emportar al bosc, me la puc... Però bueno, això de poder tenir un hort aquí tan gran, i a part de crear un espai verd enmig de tant ciment, doncs era una supermotivació. Vaig vindre aquí, vaig veure que tot era molt, molt obert, no hi havia aquí ningú que manava ni ningú que havia de ser saber més que ningú, no calia tenir molts coneixements i a més m'agrada aprendre, vull dir,
I amb la Júlia pues, vaig veure com una oportunitat perquè pogués tocar una mica la terra. Doncs, com jo he treballat de mestra i m'agrada molt el contacte amb els nens i això, doncs vaig veure que mira, era una manera també de col·laborar. Si no sempre puc vindre, que només puc vindre els diumenges al matí o així a poder treballar una mica la terra, doncs vaig dir, mira, una manera, quan tingui un espai, un moment, doncs puc fer també com de el recorregut a les escoles, que els nens ho puguin veure, que els hi puguin dir als seus pares, als seus avis, puguin vindre aquí també a treballar la terra, que com més mans i més coneixements ens puguem aportar entre tots, doncs millor. A l'hort urbà es poden conrear tomàquets, pebrots, albergínies, cebes, alls, cols, espinacs, enciams i tot tipus de plantes aromàtiques i medicinals. Però un hort és també un espai per educar petits i joves en les ciències naturals, per ensenyar-los el cicle de la vida. Aquest solar del carrer Montserrat de Terrassa està gestionat des de fa 4 anys per Plantem-nos. És el primer que es va tirar endavant a la ciutat. Avui, un grup de nois i noies d'un esplai visiten i treballen l'hort. No creiem des de l'agrupament que tenir un hort i potenciar l'agricultura ecològica és una eina pedagògica molt important i ens va sortir la possibilitat d'estar aquí en aquest espai amb altres entitats i funcionar també de manera assembleària i que encaixava molt amb el nostre funcionament. I fa poquet que hi som, però amb moltes ganes. Terrassa és una de les ciutats que més horts escolars té i que, diguem-ne, cada vegada hi ha més escoles doncs, que van creant el seu propi hort i ho integren com una eina d'aprenentatge pels nens i nenes. Demà, per exemple, plantarem maduixes, però fem bueno, una miqueta de tot perquè intentem així que els nanos vegin una mica tot i que facin tot el procés de plantar i regar i veure com creix i recollir. I nosaltres concretament a vegades a prop de les dates que marxem d'acampaments intentem plantar coses que consumim més d'acampaments, tomàquets o enciams, coses així que així podem aprofitar i ens podem emportar i podem menjar durant els campaments que llavors és ja tancar tot el procés de producció i consum. És que a la canalla els meravella, vull dir, és el misteri de la vida, vull dir, veure com una llavor germina i comença a créixer és una cosa que a la canalla els fascina, no? I no només això, sinó que el saber que aquella planteta depèn de tu també els aporta una sèrie de valors doncs, que potser d'una altra manera seria més difícil, potser amb una mascota també els hi podies ensenyar, no? Però en el cas d'una planta els hi genera molta expectació, no? Vull dir, se'ls hi fa molt estrany. I no només es poden, els hi pots explicar doncs, això, una mica el sentit de la vida a través d'aquestes plantes, sinó moltíssimes altres coses. De fet, només s'ha de veure que hi ha programes educatius d'escoles amb els quals l'hort és l'eix, com ho mou tot. Vull dir, expliquen matemàtiques, no només naturals, que potser seria l'assignatura més normal, sinó llengua, doncs, amb paraules pròpies del camp doncs, que els urbanites hem anat perdent, no? Qualsevol cosa que sigui treballar la terra, en el fons, els hi motiva molt perquè no deixa de ser una cosa que és nova i que no estan gaire acostumats a fer. Ara cada vegada es fa més en escoles de primària i infantil, però hi ha en secundària i així, no? I llavors, si no ho tenen a casa o propers o amb avis o amb... És una cosa que no és gaire habitual a la seva vida i els hi agrada molt i la veritat és que s'ho passen bé i ho disfruten. Nosaltres, en part, sempre intentem combinar alguna activitat que ara, com que són grans, l'estan preparant ells, on treballem coses de consum o d'agricultura en si, alguna cosa més teòrica o més de debat, alguna activitat així que es pugui combinar i que ja que és el dia que venim a l'hort, doncs que el dediquem a això, a la terra. L'Ester Casanovas és de Sabadell. El 2005 va començar a cultivar hortalisses en testos i jardineres. Va ser llavors quan va crear un blog on compartir experiències, èxits i fracassos. La pàgina inclou tot tipus d'informació sobre els horts urbans, com ara com començar, què plantar en cada moment, consells per prevenir les plagues... En definitiva, mica en mica s'ha transformat en una guia per a totes les persones que volen fer un hort urbà. El Picarona Blog va ser guardonat pels Premis Blogs Catalunya 2012 en la categoria de Blog Personal sobre Sostenibilitat i Medi Ambient. Tenia molt d'espai aquí, a casa dels pares, i un dia, passejant per un mercat dominical, vaig veure que hi havia molt de planter d'enciams. No?
Aleshores, en aquell moment el que vaig fer va ser pensar doncs, que podia cultivar-los en unes jardineres que hi havia buides aquí a casa. Els vaig portar i a la nit ja em vaig posar com una boja a buscar informació d'allò com s'havia de regar, com s'havia de cuidar. Quan ho vaig trobar, vaig veure que hi havia molt poca informació sobre com fer-ho amb jardineres, amb torretes. Evidentment, hi havia molta informació de com fer un hort a terra, que és el lloc normal, no?, de fer un hort, però amb jardineres no. I al cap de molt pocs mesos vaig pensar doncs, que poder explicar o compartir la meva experiència d'aquesta manera, fent-ho en contenidors, doncs, que podia ser d'ajuda a més gent, com bueno, així en principi sembla que ha estat, i va ser aquest el motiu pel qual vaig començar l'hort i després el blog. Sí que és cert que hi ha hagut, per dir-ho així, un increment respecte a l'interès de l'horticultura arrel de la crisi. Pot ser perquè hi ha gent que efectivament doncs, té una manca de recursos i d'ingressos i bueno, es planteja tenir hort a casa, pot ser per això. I a mi el que m'agradaria en tot cas és que no fos, diguem-ne, una cosa transitòria, sinó que això, com a moltes ciutats, diguem-ne, del món, doncs quedés consolidat com un hàbit habitual, perquè en definitiva no és ni més ni menys que recuperar pràctiques que han estat tradicionals, especialment a la Mediterrània. No, és que és molt, molt, molt senzill. Vull dir, això és una mica la lluita que tenim doncs, la gent que estem treballant per explicar no? que és fàcil de fer-ho. Per cultivar un enciam no us cal més que un petit test, un test que segur que en teniu algun al racó del balcó, igual mort, sense res, amb un gerani que ja no hi és. I no us cal res més, vull dir, una mica de terra, una mica d'adob, això sí, perquè l'adob vindria a ser l'aliment de les plantes, i el planter és molt econòmic, vull dir, un planter d'enciam val 10 cèntims, o 15, depèn del lloc, potser, no? I acabes agafant un enciam que, a més, saps que te l'has fet tu, amb la qual sempre és el millor del món, i per descomptat, si no hi poses cap tipus de producte químic, doncs tens la garantia de que allò és ecològic, que és sa, i més fresc impossible, no? Perquè collit i menjat, mai, passant per la botiga, te'l menjaràs tan tendre, no? Hi ha molta gent que es pensa que per fer un hort urbà s'estalviarà d'anar a la botiga. Que ningú s'ho pensi, a no ser que tingui, per exemple, molts i molts metres. El que passa és que sí et pot estalviar d'anar a comprar algunes coses a la botiga o anar amb menys regularitat. Jo, per exemple, d'enciams no en compro, fa temps. No en compro perquè en tinc prous com per anar-me sortint. Però, per exemple, evidentment, tomàquets de penjar no en tinc dels de l'any passat, ja fa dies que en compro. I qui diu, doncs això, carxofes no en cultivo, les haig d'anar a buscar a la botiga o al mercat, no? 9 anys després de l'inici de la seva aventura amb els horts urbans, l'Ester ha publicat un llibre. Es titula Pagesos de ciutat i està editat per Viena. La publicació explica tot allò necessari per tirar endavant un hort urbà i proposa idees per reciclar al màxim. He intentat seguir el consell que em va donar una amiga, no? Perquè, clar, que et diguin, podries fer un llibre amb els continguts del blog? Doncs diu, sí, clar, el que el podria fer, no? Però, evidentment, el blog és un conjunt d'articles independents que poden tenir un ordre. Clar, fer un llibre és com una altra cosa, no? I em va anar molt bé un consell que em va donar una amiga i em va dir, diu, intenta fer el llibre que tu t'hauria agradat trobar quan vas començar. I una mica amb aquesta intenció, o seguint aquesta premissa, és el que he intentat fer, no? O sigui, no donar per suposat res, perquè evidentment jo tenia unes lleugeres nocions de jardineria, però una persona pot començar un hort urbà sent havent-se-li mort sempre els geranis i qualsevol altra planta que ha tingut, explicant com s'ha de regar, explicant quins substrats és millor utilitzar que d'altres, quins testos es poden fer servir. Intento donar moltíssimes idees de reciclatge, per exemple, en comptes d'un test o comprar un test o una jardinera, doncs podem fer servir garrafes d'aigua, podem fer servir sacs de ràfia. És més important, per exemple, el substrat, o sigui, la terra que hi posem a dintre, de la qual s'alimenten les plantes, que no pas el recipient, no? I qui diu això de moltes altres coses que ens poden permetre començar un hort low cost, que en aquests moments doncs, sempre és d'agrair. La crisi econòmica ha augmentat les dificultats d'alguns ciutadans per sobreviure. Alhora, l'esclat de la bombolla immobiliària ha aturat la construcció i ha omplert les ciutats d'espais inutilitzats. Els últims anys ha crescut l'interès i la demanda per l'autocultiu ecològic i s'han creat espais que contribueixen a fer les ciutats més sostenibles i que, en definitiva, aporten una millor qualitat de vida.
Caldrà veure si aquesta nova tendència de cultivar a casa en taules o testos i de convertir els solars buits en horts continua i s'afegeix als horts de les zones agrícoles de tota la vida i als que ja fa anys que hi ha a les perifèries de moltes poblacions.